Sí. Escolta, hi ha la Úrsula Sobrany, que jo me'n recordo que la vaig fer un bebè. I ara he preguntat a l'àvia, quants anys té? 14. I la més gran deu ser la madre Úrsula. Molt bé. Merci. Hola, tio, us espero totes altra vegada. La Úrsula i Isabel Sobranyes. Moltes gràcies. Sí? La Úrsula i Berescano. La Úrsula Palau Fernández. Com se fan tan grans, eh? La Úrsula, estigui molt fort. Vine cap aquí, petitona, eh? A veure si no venen de més d'aigües també, perquè aquí ja et fas gran. Ai, que no ho veig. No ho sube, jove. La mare ho sube. Pensava que anava per anar. No. Però no serà. I ara ja no us surt a res. Farem una foto totes juntes, però abans d'acabar jo dir-vos que el que és un dels actes, jo sempre dic que els actes que m'agraden són els actes dels nens i els actes de la gent gran. I per l'altra part, sí, els seminaris i els de la gent. Per tant, són aquests actes que és un acte de sentiment, que no importa que us posar, perquè si durant molts anys puguem continuar fent. D'acord? I ara fem una foto totes juntes. Cada 15 quants anys ja no l'hi podré agafar. Una pregunta per totes, no?